Sol de nit va ser el grup encarregat de cloure el passat dissabte a la nit el sisè cicle de tardor de balls folk i tradicionals Balls al Castell. Aquest cicle s'ha desenvolupat en els escenaris de la Plaça del Castell i de la Palma durant els darrers mesos. És per aquests emplaçaments però n'han anat passant formacions com Descoordinarios, Cosins del Sac i Calabruix. Finalment ha estat la innovadora proposta dels Aquí Tamxé la que s'ha endut el premi del concurs de maquetes de la revista Enderroc d'enguany. El 17 de setembre, en el si del Mercat de Música Viva de Vic, les tres bandes finalistes, Buscant Baix, Cara B i Aquí Tamxé, es van disputar el premi d'editar un disc compacte per la companyia discogràfica Global. Aquí Tamxé és un dels sis grups de rock censats a la petita població de la Cellera de Ter, municipi de la comarca de la Selva, que només compta amb uns 2.000 habitants. Aviat us donarem més detalls d'aquesta novella formació. El concert que veieu no és precisament del que us volem parlar. El cas és que està organitzat per la mateixa gent que va organitzar el concert d'Escalària i Oprimits que estava previst per avui i que finalment s'ha hagut de suspendre. Segons membres del casal d'Espartaferro, la causa ha estat una falta d'entesa amb l'IMAC. El casal d'Espartaferro, a finals de setembre, va reservar la Palma per aquest concert, però a mitjans d'octubre es van assabentar que la Palma ja estaria ocupada i per motius no especificats. Aquest concert ha hagut de cancel·lar-se perquè no s'han facilitat ubicacions alternatives. Tot plegat ha ocasionat molts problemes al casal, entre ells la despesa econòmica que els han comportat els transports dels dos grups des del País Basc i les Illes Balears, que ja estaven pagats, i també la contractació que ja estava feta. Ells denuncien la poca serietat de l'IMAC. Adrià Puntí va visitar la nostra ciutat el passat divendres 12 de novembre per tal de promocionar el seu recent disc compacte titulat L'Hora del Pati, del que n'ha gravat ja un videoclip de la cançó Sota una col. Estarem un lloguet, ara em sopeu, però d'ahir m'aixeco, jugaré xancla amb uns esclops. M'he rifat un bon dia. L'Hora del Pati és el segon disc del músic gironí, el qual ha gaudit d'una major implicació del seu amic i alhora productor Quimi Portet. El proper dissabte 27 de novembre tocarà en directe les cançons d'aquest treball a la Sala Golfos de Tarragona. De fet, començo la gira a la Sala Golfos, sí, perquè serà el primer concert i per sort o per desgràcia doncs en tindreu per aquí a la vora. Em sap molt greu que sigui la ciutat que li dona el cul a aquell cavallet d'allà baix, que és Tarragona, però jo tampoc m'han fet res i estic molt content d'estar per aquí. En pròxims programes us informarem més amplament. Però no sóc